Hola, bona tarda, com estem? Com va el dilluns? Vam començar a fer el mapa de terra gris de la regió i és amb el que seguirem avui. Llavors el que faré avui serà fer els petits poblats i acabar de ficar els detalls, bàsicament, i fer els camins. Realment fer els camins és bastant important i suposo que això, fer petits pobles i poblats que hi ha, també alguns que surten al background d'alguns dels personatges amb els que hem jugat, i acabar de polir tots aquells espais que em quedin més lliures i fer també la zona aquesta més del desert. Havia pensat, aquest és el pont que va a la regió del nord, i és un pont important, bàsicament és l'única connexió, està controladíssim, i llavors he pensat, perquè estigui controladíssim, ha d'haver-hi soldats relativament a prop. I també he pensat que la gent que vagi aquí a Carthamar no anirà fins als pobles i després fins a Carthamar, sinó que buscarà una ruta més ràpida. Llavors el que he pensat és fer aquí una espècie de poblat que els pari, que estigui com a la guai del que passa pel camí, i els camins segueixin per aquí i voregin una mica aquesta zona, però sense haver fet tota la volta per les muntanyes. Tiraré per algú que estigui fet. No, mira, una fortalesa. Un fuerte. Military Camp. Hòstia, un Military Camp és exactament el que busquem. Hòstia, una raid. Una raid de SAP 1989. Moltes gràcies. Que li falta un poble, un pou, o un molí, o no. Una torre de mago que sembli en realitat un faro, però no és faro. Podria haver-hi faros al món, i que siguin simplement llum màgica que emet des de dalt. Sí, això és així, vale? És canon, el que acabo de dir. Ah, clar, és bona idea. Sí, sí, sí. Clar, aquí el recorregut comercial seria fins aquí, fins a aquesta... O sigui, el que entenc és que seguiria el riu i podríem ficar alguna... Sí, mira, aquesta zona potser, no? Sí, gràcies per la idea. Sembla molt guai. Vale, una carpa de mercader, sí. És veritat, clar, i mira, i també com és... Sí, com que ens ha quedat una mica d'espai, podríem fotre-ho per aquí. Està bé això de fer-ho a Twitch, perquè em doneu idees guapes. I passarà entremig el camí que surt de la...
Pum. Uah. Així es va començar a construir l'Eixample. Sí, la zona més desèrtica és... O sigui, en realitat tota la regió ho és, però el que passa és que aquesta zona ve d'una zona que no ho és, bàsicament. I la zona més desèrtica és, pues, al centre, sobretot. Estic pensant en el lore de la campanya i el que has dit em sembla interessant. I també m'ha fet pensar que ens anem a alguna altra ciutat gran, No tan gran com les altres dues, però tampoc com un poble, no? ¿Es algo que sucedió en el mundo? Sí. O sigui, el cràter suposo que se refereix a això. Sí. I de fet, el següent one-shot expliquem... Bueno, potser no expliquem, però tindrà rellevància. Okay. Gràcies per estar avui, guapos. Sobretot aquí la gent que ha estat parlant. Que sobretot ha sigut a Camalo33. I un plaer i moltes gràcies per la companyia. M'ha ajudat, m'ha sigut molt guai tenir per aquí opinions que m'han fet canviar una mica les idees que tenia i ficar coses noves, així que gràcies. I els que esteu per aquí, els que ens veieu més tard o a YouTube on sigui, moltes gràcies i ens veiem aviat. Vamos.